Hola. Hola a tots i totes. Em dic Nil i tinc 11 anys. Estic molt content perquè la gent d'Ocean 2012 m'ha donat l'oportunitat d'adreçar-me a vosaltres. Durant aquest concert de maneres m'ha encantat i ens hem divertit, però també hem escoltat la veu dels professionals que es dediquen a estudiar l'estat de salut del mar. I la perspectiva em fa tenir por. Por de no poder gaudir d'un fons marí tan bonic com que vosaltres, adults, heu tingut l'oportunitat de contemplar. Por de no poder viure de la pesca d'una manera sostenible, com havien fet els nostres avis. Por de que sigui veritat que el peix s'acabi el 2048, quan jo tingui 49 anys. I als meus fills els sembla una llegenda l'activitat de la pesca artesanal, perquè no hi haurà. Adults, homes i dones que viviu el present, els nens i nenes de la terra, que veiem i sentim el que està passant, no volem ser ignorats. El vostre ara és el nostre futur. Cuideu-lo. I des d'aquí us preguem que cuideu el mar. Poseu-vos-hi d'acord. Sigueu conscients del que feu cadascun. Penseu que els diners no tenen tant de valor com l'empremta que ens deixareu. Un cap indi va dir un dia a un general dels Estats Units: la terra no és una herència dels nostres pares, sinó un préstec dels nostres fills. I ara, si voleu, amb un puntatge de guitarra, us recitaré aquest poema de Miquel, Martí i Pol sobre el mar. Voleu, no? Sí! Et deixo un pont de mar blava que va del somni fins als teus ulls, des d'Alcúdia a Morgós, del teu ventre al meu cor. Et deixo un ram de preguntes perquè t'emplenis els dits de llum, com que s'encén l'esguard dels infants de Sidó. Un pont que ajudi a solcar la pell antiga del mar, que desveti la remor de tots els temps i ens ensenyi l'oblidat gest dels rebels, amb la ràbia del cant, amb la força del cos, amb el goig de l'amor. Un pont de mar blava per sentir-nos frec a frec, un pont que germani pells i vides diferents. Et deixo un pont d'esperança i el far antic del nostre demà, perquè servis al nord en el teu navegar. Et deixo un vers a cinera, escrit amb traç d'un blau lluminós, que cantava l'alguer per cantar el seu enyor. Et deixo l'aigua i la set, el somni encès i el record. Hi ha ponts a la mort per viure de cara al mar. El mar, el mar. L'espai ple de llum on s'emmirallava el mar. El mar, el mar. El blau del nostre silenci, d'on sempre neix la cançó, que desveti la remor de tots els temps i ens ensenyi l'oblidat gest dels rebels. I amb la força del cant, amb la ràbia del cos i el goig de l'amor. Un pont de mar blava per sentir-nos frec a frec. Un port que germani pells i vides diferents. Molt diferents. Moltes gràcies a tothom. No et moguis d'aquí. I li dediquem amb ell. La xarxa la fa un follet, amb tela de mosquitera, que jo conec un indret per quan surti de pesquera, on només hi ha xanguet petit
La xarxa la fa un follet amb tela de mosquitera, que jo conec un indret per quan sortir de pesquera, on només hi ha xanguet. La meva barca és així, petita com una engruna, i quan solqui el blau marí tindrà la llum de la lluna il·luminant-li el camí. I el dia que arribi a port, carregat de proa a popa, vela inflada i remant fort, tot el poble farà tropa, pregonant la meva sort. Tothom dirà, Déu-n'hi-do, tanta pesca no s'explica, 3 unces del peix millor, amb una barca tan xica. Com l'esclop d'un pescador.